complixen 20 anys d'un dels crims més cruels perpetrat per ETA i que provocà un crit unànime de condemna del terrorisme. La banda terrorista, avui democràticament derrotada, assassinava el regidor del PP a l'Ajuntament d'Ermua, Miguel Ángel Blanco, després de 2 dies de segrest. L'Ajuntament de Girbella se suma a la iniciativa de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a recordar Miguel Ángel Blanco i amb ell a totes les víctimes de la barbàrie terrorista que tant de dolor ens causà. Avui, 20 anys després, continuem dient prou al terrorisme. I ara donem pas al minut de silenci. Thank you.